com a algo diari, el valencià sense dubte. És que no sé per què la gent té la mania de veure com algo raro cantar en valencià, però no parles en valencià. O com algo raro i com algo també molt... Arriscat. I per un determinat sector, diguem, ideològic, polític, tal i qual, tampoc volem que sigui així. No té per Volem què. L'única cosa que volem és cantar siga- en el nostre idioma. Claro, de la nostra gent, del dia a dia d'ací, de València. Fantàstic. No és res més. I a l'hora de fer les lletres, en què es baseu? En què estan basades les lletres de Rocs? En cada un dels dos treballs. Moltíssimes coses. Sí, pregunta, què pregunta? Aquesta pregunta m'encanta a mi. És que és una pregunta molt general i ens val per parlar. Sí. No. Dona. El tema és les lletres, per ara, els que han fet així més lletres han sigut Víctor, més que res des del primer disco les ha fet ell, i jo em vaig fer alguna per provar, per començar a fer lletres, i des del segon disco ja m'encarregat jo un poc més també, a mitges els dos. Ja l'arriba No jo sé. i vaig a fer les altres. I ara,